Per això nosaltres el que fem és emplaçar, i emplaçar a que moguin fitxa, i a que moguin fitxa de forma suficient, a que no utilitzin el subterfugi de la crisi, perquè la crisi precisament és el primer argument pel qual necessitem un acord en matèria de finançament. I el que diem clara i obertament, en definitiva, és que la Generalitat necessita d'aquests recursos perquè és la Generalitat qui haurà de donar resposta als problemes quotidians de la majoria dels ciutadans.